Mira. ¿Estás grabando? Sí. El modelito ahí. ¿Sabes? Podrías haber llevado el torno y si no el función va para cada y no para cada casa. Ara deixa'm estar. Ja està. La gran la vaig a cremar. La gran la vaig a cremar. A la pròxima. La gran la vaig a cremar més per la nit perquè encara tinc que desmuntar el motor, ¿vale? Perquè és que el motor si se crema me queda sense motor. És que el fum està arribant així. Botar sempre cada any. No està de raó, cariño. I damunt. Per la gran vaig a preparar unes llums. Vaig a preparar unes llumenetes de pila per fer uns foquets.